Mestre, com se troba? Em trobo molt bé. Trobo molt bé, tot és favorable per mi. Aquí es fa molta música, tinc bons amics, venen de per tot arreu per fer-me el que està fent vostè ara. Venen de Turquia, venen de Japó, i m'agrada que es recordin de mi, com jo em recordo dels seus països. He viatjat per tot arreu del món i m'agrada saber de el que fan i com hem desenvolupat les seves coses i sobretot la música, sí. Com es prepara el festival que porta el seu nom? Es prepara? Sí, com s'espera? I ara aquest mes, l'últim d'aquest mes comença, però jo començo els ensajos ja una setmana abans. Sí, i tinc la millor orquestra del món. No hi ha millor orquestra, perquè jo he triat de lo millor dels Estats Units, aquí dos violins, aquí una viola, i venen de tots pertaneixen a totes les bones orquestres dels... Sí, és una orquestra magnífica. Mestre, recorda quan va tenir el primer violoncel a les seves mans? Quants anys tenia? Ho recorda? Sí, potser tenia 11 o 12 anys. 11 anys, sí, 11 anys. 11 anys, sí. I ara quants violoncels té? Quants instruments té? Oh, miri, jo tinc 3 o 4 o 5, no sé quants, Però aquí en tinc dos, al camp tinc una caseta de camp, i per no transportar tinc un violoncel allí, sí. I el meu violoncel, el bo, el tinc a New York, perquè aquí amb l'humitat es fan molt bé. I és el violoncel que jo he tocat durant més de 60 anys. Els que es fan al país nostre? Sé molt del que es fa allí, perquè hi ha dos catalans que m'envien tot el que es publica. Tot el que es fa a Barcelona i a Catalunya, també. Jo rebo els periòdics, els programes, les revistes, etc. Sé tot el que es fa, sí. Es pot pensar que té ja vostè un continuador o no hi ha un substitut per en Pau Casals? Ha vist algun jove que prometi? Sí, jo n'he vist. No, miri, com la naturalesa, la llei de la naturalesa és que no hi hagi mai res igual. Comprèn? Com no hi ha un arbre igual en tot el món que aquest, cada un. I és així que quan jo vaig a Sant Juan o quan jo viatjo per aquí, jo saludo a cada arbre. Cada arbre és una cosa diferent. No hi ha cap arbre al món que s'assembli, ni hi ha hagut ni hi haurà. I això és com el ser humà, igual. I és per això que jo em dedico molt al nen. Al nen se li té de dir, quan comprèn el sentit de la paraula, el que ell és, el miracle. I se li té de dir, mira, tu ets un miracle, tu ets una cosa tan extraordinària, tan hermosa, tan gran, tan... Se li té de dir. I, per la meva experiència, és als 9 anys, dels 9 a 10 anys, ja se li té de parlar així. El que ell és d'extraordinari, de miracle. I, com resultat, el nen pensa dir, jo sóc un miracle. És veritat, els nens de l'escola no n'hi ha cap que s'assembli a mi. I el meu pare i la meva mare m'han dit que en el món no hi ha hagut ni hi haurà un nen com jo. I aquest nen es va formant amb aquesta idea. Bé? I d'això em ve el sentit de responsabilitat. El nen. Jo sóc un miracle. Jo sóc únic, n'hi haurà, n'hi ha hagut un nen com jo. El meu amiguet,
l'altre amiguet també és igual que jo. És igual, és única, únic en el món, ni abans ni després. Això és una teoria que desgraciadament no s'aprèn en les escoles. Ni el pare ni la mare en parlen amb el nen. I això és la meva especialitat. Gràcies, mestre Pau Casals.